Mira, si jo aixeco el polze ben amunt, que mira el sostre ben amunt, sabeu què voldrà dir? Que bé, que dalt. Voldrà dir això. Ara també, com fes. Gran. I si poso el polze que mira a baix, voldrà dir? Petit. Petit. I vaig tot un moment. I si jo estic asseguda i m'aixeco, sabeu què voldrà dir? Que què? Igual. Ho provem de fer aquest joc? Sí. Què li diu? El 8 amb el 4. Penso, preparo i mostro. Soc. Què li dirà el 4 amb el 8? Penso. Preparo i mostro. Provar-ho. Què li dirà el 5 amb el 5? Penso, preparo i mostro. Molt bé. Què li dirà el 4 amb el 2? Penso, preparo i mostro. Què li dirà el 3? Amb el 7, penso, preparo i mostro. Què li dirà l'1 amb l'1? Penso, preparo i mostro. Molt bé. Què li dirà el 20 amb el 10? Penso, preparo i mostro. Què li dirà el 5 amb el 5. Penso, preparo i mostro. Què li dirà? Què li dirà el 13 amb el 15? Penso, preparo i mostro. Què li dirà l'1 amb l'11? Penso, preparo i mostro. Molt bé. El 7. Molt bé, Blanca. Posa les mans al número 5. 7 i 5. Ja comenceu a descobrir quines menjaràs? Sí! Anem a veure. Anem a veure. A veure. El cocodril es desperta amb molta gana o poca? Amb molta. Quina gana que tinc! A veure, Blanca, a veure, Blanca, quin número tens? Té un número 5. Bueno, està bé per començar a esmorzar, però vaig a veure què té l'Àlex. L'Àlex, quin número té l'Àlex? El 7! L'Àlex té el 7, el cocodril, que és 8. Quin número té l'Àlex? Es menjarà el 7 perquè és més gran que el 7. Molt bé. Que vingui, per exemple, el Marc. Marc? Vull sortir amb tu. Ja ho veiem. Sí. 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 Sí.
Què li ha passat aquí? Que què li passa? Igual. És igual, no? Sí. Què, va, què fa llavors quan és igual? Es menjarà els dos. Ja se li, què pensava? Quin signe pensava? Igual. Igual. A veure, el cocodril ha pensat aquest signe? Sí. Però aquell que fa llavors, quin és més gran? Els dos són iguals, per tant, té un problema. Però com que té molta gana, es menjarà